Companys universitaris, des del front revolucionari... Has vist el recopilatori que he fet de millors moments de la secció? Recopilatori? Si només ixen monos follant i no ixim nosaltres. Volies que eixirem nosaltres follant? Jo ho havia pensat, però pensava que coses tu no. Però què estàs dient? Anem a veure. Perquè sóc una persona tolerant i progressista, Perquè si no te pegava una hòstia per maricón, anem a tranquil·litzar-nos. Companys universitaris, des del front revolucionari... I un besito, encara que siga, per crèdits. A veure, però tu així a què has vingut? Dis-me a què has vingut? A lligar, no? No, així no es ve lligar, així es ve a revolucionar per la causa. I si no se revoluciona, doncs no fem res. Així que revolucionando que es gerundio, Companys universitaris, des del front revolucionari del camp, què vols ara? No te vaig a besar, No te vaig a besar, ni tocar-te, ni fer-te res. No vull res. No. No. Què vols ara? Que de què anem a queixar-se avui? De què anem a queixar-nos? Anem a queixar-nos dels exàmens, amics. Perquè els que estan en Bolonya estan patint les conseqüències d'un procés brutal. No tenen recuperacions ni avaluació contínua. No tenen res. I damunt s'ho juguen tot a un sol examen. I ja està. Això que encaixem de res. Per això, des del Front Revolucionari del Campus, volem denunciar aquesta situació actual dels nostres camarades que estan patint el procés de Bolonya. I per això comptarem amb l'única persona capaç de dur aquesta missió. La persona de la que estic parlant-vos és el liante enmascarado. A quina hora que vindrà el liante enmascarado? Alguna cosa em diu que no tardarà. Jo me'n vaig un moment que tinc una cosa molt important a fer, Torne de seguida. Sí, El liante enmascarado. ¡Cierre la puerta! ¡Que hace corriente, hombre! El liante enmascarado te pilla de cañas y a ver cómo te apañas. ¡Liante! De manera que esta és la classe a la que tenc que liar. Però això funcionarà. Bueno, vale. Ei, què? Hòstia, un moment. Tu eres la netejadora. No, soy su hijo. Ah, vale. Ei, ¿Qué? per què no te metes al bar a fer-te unes canyes? No, tío, que tengo que estudiar. Va, tio. Que no. Buah, és un tipus dur. He gastat 7 vegades el va, tio, i no s'ha mogut per a res. Però sé. Ei, tu antes molaves. Que no! Ni la punteta ni res. Home, que ja està bé. Per favor. Companys universitaris, l'èxit de la primera campanya ja està assolit. Hem aconseguit liar a tota una classe. Ara, en aquests moments, estan a un bar fent-se canyes. I així ja no podran estudiar per a l'examen de demà. Què vols? He fet un recopilatori en els millors moments de la secció d'avui. Vol veure'l? Un recopilatori dels millors moments de la... Però i això? Això per què? Monos no ixen. ¿Qué estás haciendo aquí? Aguanta, coño. ¿Cómo es que no estás en casa estudiando? Ay, mamá, que me han liado.
Si yo estaba estudiando, pero es que ha venido un hombre ahí enmascarado con su carisma y su personalidad. Y que te has liado, cariño mío, bonito mío, ¿qué te ha pasado? ¿Qué te han hecho? ¿Qué te han hecho, mi amor? ¿Qué te han hecho? ¿Qué te ha pasado? Disculpe, senyora, he sigut jo. Sí, vol quedar-se amb nosaltres a fer-se unes birres? Va, tia! Va, tia! Va, tia! Espera, deixa'm a mi. Companys universitaris. Què dic? Companys universitaris, des del front revolucionari del campus... Tio, no sé la paliza que li han pegat al liant enmascarat. Un moment. Si tu no estaves i també t'han pegat una paliza, quina casualitat, no? No seràs tu amic seu? Amic? Sí, som amics, però no ho digues a ningú. Que guai, tenim un secret. No ho diré a ningú. Companys universitaris. Què dic? Digues el que et doni la gana. Ulala, que anda com venia informació ratatouille. Però que fresca, no? Se guarra la tia. Fresca!